Soc Mariona Serra, CEO de GoodGut. GoodGut sorgeix de la recerca entre el Centre d'Investigació Biomèdic que hi ha a l'Hospital Dr. Josep Trueta i l'Universitat de Girona. El RAI-CRC és un sistema no invasiu per cribatge de càncer colorectal que funciona de manera tan senzilla com detectar la signatura bacteriana específica del càncer colorectal en una mostra de femta. Soc la Marta Malagón, PhD student de GoodGut i DeepG. El que fem és, amb el col·lector del FIT, prenem la mostra i del fluid n'extraiem els diferents marcadors bacterians. Hem calculat és al voltant d'una hora i mitja de temps total entre que la rebem i que obtenim els resultats finals. Què aconseguim amb el nostre test? Doncs reduir el 28% de colonoscòpies innecessàries, reduir aquests falsos positius, el que això suposaria un estalvi mínim anual amb la participació que estem tinguent ara en el cribatge, doncs mínim de 5 milions per ronda només amb colonoscòpies, amb els preus que són d'aquí la colonoscòpia. Ara agafem i ens anem a Anglaterra amb el preu que hi ha la colonoscòpia allà, que són 2.300 euros, el mínim d'estalvi seria 60 milions. El punt de vista del programa en què està pensat el CINTI és molt diferent de les acceleradores, diguem, normals que es troben. O sigui, el sistema sanitari és molt jerarquitzat, està molt estructurat i controlat per l'administració i és molt difícil introduir productes innovadors, no? Llavors, poder tenir acompanyament de persones expertes en aquest sector i que estan controlant, no? I que són els que prenen les decisions a nivell polític del sistema sanitari, que t'ajudin a la introducció d'aquests productes és molt valuós.